som en aquesta sessió que fem en col·laboració al Museu de l'Esquerda. Cada any pel mes de març ens colem el cicle de xerrades, ens colem però... Amb tot el dret, Sí. I és això que ens serveix una mica també per enriquir-nos mútuament amb altres serveis i equipaments que hi ha a la població, en aquest cas al museu, i anem una mica més enllà del fet literari pròpiament i contextualitzar en molts altres sentits la lectura. Ho dèiem l'altre dia, ja és la 5a edició que fem, ja és el 5è any que ens trobem aquí, sembla que no, i amb totes aquestes sessions ja em trobo que Déu-n'hi-do, no? Veiem diferents facetes segons les lectures que hem fet. I aquesta vegada, com ja ha passat alguna altra, a més per la lectura que hem triat, tenim l'oportunitat de mirar l'autora, que és aquí, la Núria Esponellà, i que també ens dona una altra manera de veure la lectura i d'enriquir-la. Doncs res, breument aquesta introducció, passo la paraula a les conductores que tenim avui, la Maria Ocaña, com a directora del museu, que ens donarà els contexts perquè hem triat aquesta obra, en el marc de les xerrades també, i després també tenim la Bet, ja sabeu que és la conductora, ja la coneixeu, habitual conductora del grup de lectura de la biblioteca, i res, endavant. Molt bé, doncs res, per part nostra, com sabeu, sempre busquem una novel·la que tingui alguna cosa a veure amb el tema del cicle de conferències. Aquest any, de fet, hem capgirat una mica i en realitat potser el llibre que vam llegir l'any passat potser tenia molt més a veure amb la temàtica actual, perquè si heu vist el títol és Arqueologia d'Osona al món, és a dir, arqueòlegs osonencs que treballen a fora, que treballen al Pròxim Orient, a Àfrica, però l'any passat vam fer aquesta novel·la, la Bíblia de Barros, us recordeu que vam estar parlant de Mesopotàmia i tot això, i aquest any, doncs, clar, necessitàvem una altra novel·la amb un rerefons arqueològic i vam creure oportú, doncs, encara que es tracti d'un tema molt de casa nostra, que són els ibers, de fet. Per tant, no té a veure, només la relació és l'arqueologia, però aquest any ens ha costat més de poder tornar a trobar una altra novel·la que tingués a veure, clar, evidentment, osonencs a les novel·les no surten i menys arqueòlegs, per tant, aquesta vegada parla d'arqueologia en general, d'acord? Només volia presentar-vos una mica a la Núria, de fet, ja la Núria Aguilar ja ha passat una mica aquest quadernet que posa una mica en context la novel·la, el llibre que llegiu, i per tant allà ja hi ha molta informació, però farem una mica de síntesi de qui és Núria Esponellà. Ella és nascuda a Celrà, però de fet ara viu a l'Empordà. És filòloga i professora, va iniciar la seva trajectòria literària a la poesia, és autora també de diverses novel·les com Gran Cafè de l'any 98, Un moment a la vida del 99, el mateix Bell amor a l'any 2000, que és Premi Ciutat de Barcelona, una novel·la basada en la sèrie televisiva Temps de silenci l'any 2002, Sunita, que és sobre una experiència de padrinament a l'Índia, La travessia el 2005, Una dona d'aigua el 2013 i La filla de la neu el 2016. Ha guanyat diversos premis literaris, entre els quals destaquen el Premi Bon Matí de Periodisme, el Premi Columna per la novel·la La travessia i el Premi de la novel·la històrica Néstor Luján per la novel·la Rere els murs, que també és una novel·la que té un rerefons històric, en aquest cas ambientat a Sant Pere de Rodes, o de Roda, vaja, que els empordanesos en dieu de Roda, i de fet aquí darrere també tenim un altre de Sant Pere de Roda, però en aquest cas us unem. I el 2012 va quedar finalista al Premi Prudenci Bertrana amb una novel·la que és La dona d'aigua. Per la seva obra poètica ha rebut també el Premi Ciutat d'Olot, el 1986, el Premi Mercè Baiona ha atorgat al poemari Un vent, una mar, el 1994, el Premi Boleta i Bergantí per la mirada de la gavina, prologat precisament per Miquel Martí Pol l'any 2001, i el Premi Prudenci Bertran, en aquest cas per la novel·la que estem llegint ara, que és Ànima de Tramuntana, el 2020. És col·laboradora també de mitjans de comunicació i, com també heu pogut veure amb aquesta novel·la, s'interessa per temes de conflictes vitals humans, una mica expressant sentiments contradictoris o la possibilitat que situacions molt crítiques esdevinguin una mica una experiència de plenitud.
I també remarcar, com dèiem abans, ara parlàvem aquí mentre ens esperàvem per començar, que l'any 2015 va estar jurat també del Premi de Poesia Miquel Martí Pol d'aquí a Roda de Ter, és a dir, que té una vinculació, a part de per l'autor Miquel Martí Pol, doncs, amb altres coses que també li hem demanat si volia participar. Res, jo per part meva ja està, en tot cas passo la paraula a la Núria, a la Bet, potser com tu. vulgueu, gràcies, no calia tampoc la pressió, tot està el gran germà Google ara. Ara tothom ho pot trobar tot, I és igual, però l'agraeixo, Però jo sempre toco molt de peus a terra, llavors com baixar aquí, donar les gràcies perquè sou aquí, perquè avui és un dia de sofà i manta i heu fet l'esforç de venir amb un dia tan plujós. Estic molt feliç de ser a Roda de Ter, perquè sempre m'agrada molt, és un lloc que m'agrada, que tinc en el meu petit univers també, des que vaig conèixer en Miquel Martí Pol fa molts anys, quan érem en el jurat a Ciutat d'Olot, que jo el vaig guanyar l'any 86, i em van posar allà en aquell jurat que tot eren vaques sagrades. Hi havia el Miquel, després hi havia la Carme Guaix, que era la mare de la Sílvia Soler i d'Antoni Soler, i la Montserrat Baireda. I jo allà, a la Novella, que jo pensava que pinto aquí, però va ser molt bonic perquè, clar, vaig tenir l'oportunitat de relacionar-me amb ells, no? I a partir d'aquí, de fet, també amistat, sobretot amb en Miquel i la Montserrat Baireda també molt. I en tinc molt bon record de cada vegada que he vingut, soc amiga amb la Montserrat Sans, i cada vegada que he vingut durant el lliurament de premis, com he participat, o que sigui, sempre penso que Osona, no sé, sempre em porta bona sort, jo dic. La Garrotxa també, són llocs, m'agraden els llocs de muntanya, de mar també, de muntanya no. Per tant, estic molt a gust aquí, vosaltres, no? I aquests petits clubs de lectura són com oasis. Jo no pregunto mai si han llegit o no han llegit, no patiu, I no farem cap avançament, per dir una paraula que no sigui l'espoiler anglès, cap flash forward, cap avançament per si algú no se l'ha acabat de llegir, no li espatllarem, si se'l vol llegir, no li espatllarem la lecció. Jo no... Avisats venen, No pregunto, o sigui que tranquils. I seguiríem, jo crec que potser és que seguim el vostre mètode, el vostre sistema, el que habitualment us agradi més fer, és igual, per conversar, us explicaré coses, el que vulgueu, i si no puc respondre, us ho diré, això no us ho puc respondre, però porto uns llençols que dic jo, perquè els anomeno llençols d'ençà darrere els murs. Darrere els murs, quan vaig començar amb la documentació, vaig veure que hi havia tanta documentació del segle XII. També volia fer alguns capítols del segle XIX, però vaig trobar tantes coses que, clar, si tot ho posava a l'ordinador, encara que també tinc un arxiu físic, tot a l'ordinador em costava molt després buscar la carpeta que hi ha dins de la carpeta i vaig decidir fer com els estudiants, xuletes, entre cometes, és a dir, resums, i vaig començar amb resums històrics, agafant DIN A4 i ajuntant aquells DIN A4 em van quedar uns paperots molt llargs, que jo vaig acabar dient, això són llençols. Fins al punt que després em vaig construir, ja a partir darrere els murs, en principi vaig agafar un fil de cuc que em vaig construir un penjador al meu despatx. Però com que no aguantava prou, queien un amic i tot, és que era per tenir-ho ordenat, perquè quan entres al despatx no vagis trepitjant paperots, i resums, històries, per tenir-ho ordenat ho penjava allà. I al final em vaig acabar comprant, amb ànima de tramuntana, sobretot un de més gran, un gran penjador d'aquests que m'ocupaven tota la paret, que si mireu Instagram, el meu Instagram, veureu en algun moment penjats els llençols d'ànima de tramuntana, que aquí porto una petita mostra, però allò és molt específic i és molt visual també. Fins i tot jo dic que algun ja no és un llençol, és una funda nòrdica, perquè vaig anar allargant i ampliant dels costats. I és una manera de treballar que jo he adquirit en aquests últims anys, que ara potser la canviaré perquè faig altres coses, que m'ha anat molt bé i que està bé, jo he cregut que al final estava bé d'ensenyar-li, per això molts cursos de lectura l'he acabat ensenyant,
perquè els lectors se n'adonin també de la feina que hi ha al darrere i ho vegin visualment, no? Estàs treballant a l'ordinador, sobretot, en el cas de clubs de lectura sou molt conscients de la feina que comporta escriure, perquè suposo que alguns de vosaltres també escriviu o heu provat o ja teniu alguna cosa publicada i sabeu què costa. Però, per exemple, a les classes on més joves, que es pensen que estàs allà a l'ordinador, et connectes a les muses, ja no diguem Esperit Sant perquè saben qui és, connectes a les muses i baixa tot. No, això no funciona així. La inspiració existeix, és veritat que totes aquí tu vas traduint, i costa molt traduir a vegades, hi ha pàgines que no has de tocar ni una coma, però quan fas aquest tipus de novel·la, per exemple, històrica, hi ha una bona base. Jo tinc molta mania amb això, és a dir, tinc molt de respecte als llocs que cito, per tant, intento documentar-me al màxim de bé, això no vol dir que pugui cometre errors, com tothom, però intento documentar-me molt bé i després que m'ho revisin també arqueòlegs, historiadors que conec, i fer-los cas en aquest sentit de coses puntuals. Per què? Doncs perquè quan aquest llibre cau en mans d'un arqueòleg no l'hagi de tancar. Això m'ha passat a vegades, és que m'han documentat això. No puc. Després ja no em crec res, no? Que com a mínim aquestes sorts de documentació, si estàs parlant d'un lloc, d'un espai real, d'un temps, i sigui. Perquè el lector, per mi, és important que es pugui traslladar a l'època. D'aconseguir això, mentre jo també faig el viatge en l'escriptura, per mi és el més interessant. I després dir coses, les coses que realment jo vull dir, que vull tractar. Que en aquest cas era el tema de com afrontem les petites tragèdies i les grans tragèdies com la mort, com l'afrontem, no? I comparar aquestes dues cultures dels ancestres, perquè aquesta és una novel·la que culmina un cicle. Això potser no ho trobareu escrit enlloc, ja us ho explicaré una mica avui. Deixo la paraula a tu. És un cicle en què volia parlar dels 4 elements de la Terra, que estan en nosaltres. L'aigua, l'aire, el foc i la terra. I que correspon a la terra. La terra eren ancestres. Quan vaig començar a pensar de qui havia de parlar, dels ancestres, dels meus ancestres, eren ibers, els nostres, ibers. I estranyament no hi havia gairebé res sobre els ibers. Estranyament, no tan estranyament, perquè després vaig descobrir que era molt difícil documentar-s'hi i per això no hi havia gaire res. I em sabia molt de greu també que en novel·la hi hagués moltes referències al món artúric, als mons que són fora de la nostra cultura, i en canvi de la nostra cultura no hi hagués pràcticament res sobre els nostres propis ancestres. I una mica aquí vaig a complir, diguem, aquests desitjos, no? De dir, parlo d'un tema que és tabú, que és la mort, cada vegada la volem veure més lluny, però hi és, i el millor és acceptar-la i acompanyar-la, i perquè a més potser no som només un cos, penso que no, i després els ancestres nostres, que era molt estrany que no en sapiguéssim res. Per mi en aquell moment que m'hi vaig posar hi ha més coses escrites, se n'ha parlat molt més, hi ha moltes descobertes en els últims anys sobre els ibers. Em vaig posar amb la novel·la el 2017, crec. 16-17. O sigui que ja gairebé 9 anys, fa molt de temps, que això és un cicle llarg per crear, gestar, publicar, passa temps, sí. Fantàstic, moltes gràcies. Normalment aquests clubs de lectura que fem aquí el portem entre la Maria i jo, que és, la Maria fa més la part històrica, jo la part més literària, i llavors fem un torn de paraules. Fem-ho. Sí? Bé? Fantàstic. Doncs res, ha estat superbé aquesta introducció que has fet, perquè has apuntat ja temes que m'havia notat, d'aquesta novel·la històrica amb 2 històries en paral·lel, protagonitzades per 2 dones en 2 moments de la història, i que pertinent poder parlar d'aquesta novel·la d'ibers
aquí a Roda de Ter, a l'esquerda. No? I dèiem precisament, no, que hi ha poca novel·la, poca literatura sobre aquesta civilització, no? Que apareixen en molt poques... Bueno, jo també n'he buscat i n'hi havia molt poquetes. No? I ara explicaves, no, precisament com costa, doncs, documentar-se. No? Jo anava escrivint a la Maria, però això se sap, no? Però això és així, i em deia sí, no? Que algunes coses sí que... Home, ja és una ficció, Però és una ficció. la base està documentada. Clar, potser el que, perdó, Sí. potser el que no és ficció, el que és ficció és la premissa important en el món de l'arqueologia, que és que es troben dues tombes amb dos caps tallats. És ficció. Per això que quedi clar per tothom, perquè, és a dir, sí que hi ha caps tallats, no? N'hi ha molts. De fet, avui, dic, mira, genial, els del Museu d'Arqueologia m'han enviat una nota dient que feien una roda de premsa per presentar unes analítiques que han fet d'ADN sobre els enterraments que hi ha de nens petits a dintre les cases. O sigui, ja us explicaré de què una mica les Això també apareix a la novel·la. Això també apareix, però ara han fet ja ADN per veure si alguna vegada s'ha especulat en que eren coses de rituals o coses de sacrificis humans, no sé què, això en el llibre ja apareix, ja està molt ben explicat, i la recerca va avançant i cada vegada es van aplicant noves tècniques. I això és un tema que surt, i la protagonista també té aquesta experiència, no? Llavors, el que em preguntava és avantatges i inconvenients del gènere històric. Perquè abans m'ha fet molta gràcia que has dit no és una novel·la històrica, sinó basada en la història. Sí, és molt curiós perquè tots els festivals i trobades de novel·la històrica no m'han convidat mai a mi. I en canvi, totes les novel·les que tinc tenen una base històrica molt important. Però per què? Potser perquè no considero que escrigui novel·la històrica en si mateixa. No escric una novel·la històrica clàssica, excepte Rere els murs. Rere els murs és una novel·la històrica clàssica, de format clàssic. Tot està situada al segle XII, també molt documentada, però les altres no. Tenen un espai, tenen una documentació històrica, però no són pròpiament novel·les històriques tal com es defineix el gènere en si mateix. No? Per què? No ho sé. O sigui, jo m'he deixat portar molt pel que jo sento. Aleshores, el que em surt és això. És a dir, a mi m'agrada lligar molt el present amb el passat. Crec que això, establir un pont, és interessant per a l'actor actual, que això no estic dient res en contra de la novel·la històrica, em sembla magnífic, vull dir que hi ha moltes novel·les que m'agraden molt històriques, El nom de la rosa, per exemple. Vull dir que està molt bé. Però, en el meu cas, m'ha agradat sempre fer aquest pont cap al present, com apareix aquí en aquesta novel·la. En el cas de La filla de la neu, és més propera, la història, la novel·la, l'ambientació històrica, perquè és la construcció del Cremallera, i que està molt documentada també, i aquí sí que tenia tots els detalls minuciosos, les dates exactes en què hi havia una nevada forta, que ho podia reflectir, no, diria. Però també ho explica un personatge del present, que a través de les entrevistes que fa en els seus avis va descobrint coses de la família i d'ell mateix. No? I en el cas de una dona d'aigua, igual, d'alguna manera potser és més històrica en el segle XIX, però també hi ha un pont cap al present en l'inici i en el final. I per tant, en aquest sentit no ho considero històrica clàssica, però sí que està dintre del gènere històric, el tipus d'escriptura. La xarxa de biblioteques. Està dintre del gènere històric. Però no m'hi consideren, és curiós, no? Perquè això també a vegades, no? No sé, no m'ha preocupat mai. Abans, al principi, pensava, podien convidar, no? És evident que jo escric. Però al final vaig dir, doncs no em conviden, doncs és igual. No importa, ja tinc el lector que sap com escric, el que li agrada, ja s'ho llegirà. I no m'ha arribat a un punt que aquestes coses ja no me les prenc. Bueno, ara les etiquetes tampoc són tan inamovibles, no? Sí, és que jo crec que s'ha de ser molt obert.
Jo crec que s'ha de ser molt obert. A vegades les coses no són un gènere només, sinó barreges. Hi ha novel·les, per exemple, extraordinàries que barregen gèneres, no? I on les col·loquem, aquestes? Ja no parlo de Joyce, no? Que és inclassificable, però vull dir que realment es parla d'això, vull dir que parles de diferents coses, amb diferents estils, i entren primeres, segones, terceres persones, entren diferents narradors. T'has trobat, vas trobar escrivint la novel·la en algun atzucac de caire històric? És a dir, que la narració anés cap a algun lloc que et costés resoldre... A veure, d'entrada ja a l'inici va ser molt complicat, perquè tots els arqueòlegs que parlava, l'Anna amb en Santa Cana, que és el que ha reconstruït la ciutadella de Calafell, me deien, no et posis en aquest jardí, Núria, perquè no te'n sortiràs. Dic, bueno, a mi quan me diuen això em venen moltes més ganes de fer. I dic, però per què? Diu, perquè no podràs posar datacions concretes. Dic, però és que no vull escriure una novel·la històrica clàssica. Dic, no cal que jo posi a tal data va passar això. Menys que to, que ja el tenim molt clar, així. Al passat, diríem, si retrocedim al segle VI abans de Crist, que comença la civilització ibèrica d'això, pots parlar-ne sense haver-ho de datar exactament, no? Després de la ciutat d'Undica o Indica ja tenia també bastantes dates. I això ja sí, ja va ser una trava inicial. Però les traves jo sempre me les prenc com un repte, igual que les malalties i les dificultats que ens toca passar a la vida. Me les prenc com un repte en el sentit de veure què puc aprendre d'aquí, com puc anar una mica més enllà. A vegades és donar-hi la volta. I vaig dir, hi donaré la volta. I el que vaig fer és crear un personatge actual, una arqueòloga, que pogués formular hipòtesis. Mira, això devia ser així, però no afirmar una cosa que no saps. D'aquesta manera ofereixo al lector les dades, la informació, sense mullar-me, no? De dir això va ser... No, perquè no ho puc dir, perquè no ho sé. Per tant, el que no sé, poso que és hipotètic i ella fa aquest joc, no? I aquest joc al final em va agradar. És una bona resolució i ja puc començar a partir d'aquí. I un altre tema que sí que em vaig encallar una mica va ser cap al final amb els noms ibers. Em vaig entestar a posar noms de topònims, rius, muntanyes, ibers, a tot el que és l'Empordà, perquè ja haureu vist que al principi, si us ho heu llegit, hi ha la descripció de com era la plana de l'Empordà a l'època, no? Que això buscant mapes, informant-me i tot, ho he pogut fer. El mar era molt més endins, hi havia molt més aigua moll, era molt diferent, ells anaven directe al mar a través del riu, de l'actual Daró, que no passa per on passa ara el Daró, perquè tots ja sabem que els cursos del riu s'han anat desviant per acció romana, no? I aquí em vaig encallar, perquè clar, buscava on està la informació, doncs amb els geògrafs i historiadors romans i grecs, i tots diuen coses diferents. Comentàvem abans, tots diuen coses diferents, noms diferents, i no hi havia maneres d'aclarir, no hi havia maneres, i em van dir, no te'n sortiràs, potser tenen raó, no me'n sortiré, doncs ja està. Doncs llavors claudico i ho dic clarament, mira, i ho explicarà la Mínia, diu, no he pogut posar els noms perquè no hi ha manera, no? Uns parlen d'aquest riu, els altres parlen de l'altre, d'aquesta orientació de l'altre, i l'única cosa que sí que vaig poder aprofitar són els noms de persona. Els noms de persona que apareixen, aquí, Nap, aquests noms que hi ha, ara en sortiran tots, el capellà, el sacerdot, la sacerdotessa, que la sacerdotessa en principi es deia un altre nom que era molt dur i al final vaig canviar-lo per Saratin, perquè el portaven, sembla ser, els noms femenins prefixes in. Això ho vaig parlar amb un expert, que és en Ferrer, sobre el tema i ell me va orientar, me va dir, Núria, és per aquí i tal. I hi ha aquests noms, em van passar llistes de noms, els vaig escollir. Tot això sí, tot això ho vaig triar. I després, com que l'única cosa que se sap del llenguatge íber són els números, que s'assemblen molt als bascos, vaig dir, doncs els números els hi posaré. El que podia aprofitar, diríem, em feia gràcia fins i tot de dir, doncs ho recullo com a testimoni del que se sap. I vaig fer aquest joc, però va costar, encara fins l'últim moment vaig batallar si podia posar-los, i no hi havia manera de dir, va, deixo estar.
fes constar això, no? Que és impossible de saber. Ja està. Un dels, suposo que el tema principal tenia notat, que és la pèrdua, el dol de l'ésser més estimat, no? I que viuen aquests dos personatges de present i futur, i que per tant ho vivim des que som éssers humans, no? Aquest dol. M'ha agradat molt quan ho lligaves a la terra, perquè aquesta dada no la tenia dels 4 elements, no? I com el dol, no? Llavors he connectat ostres, sí, clar, el dol ens lliga a la terra, sí, els avantpassats. És que si tenim en compte que les cultures antigues tenien molt més assimilada la mort, jo crec que aquí hem perdut una baula molt important. Fins i tot hi havia, i crec que en l'època de les nostres àvies, potser no les àvies, o hauríem de retrocedir, hi ha un llibre que se diu La cavadora, que és molt bonic, una autora italiana, que parla que hi havia unes dones que acompanyaven a les famílies a l'hora de la mort. Això és molt important, això ho hem perdut. És una riquesa humana i cultural que a mi em sembla molt interessant. Jo he tingut la sort de poder acompanyar tant la meva sogra com la meva mare fins a l'últim moment i ha sigut molt, molt bonic. Dolorós, evidentment, després has de fer el dol, sí, per més que t'ho hagis imaginat i perdre una mare és perdre una mare, per exemple, i costa, però el fet d'haver acompanyat fins a l'última hora és que hi ha una tendresa, és un moment d'obertura màxima, de comprensió, d'amor, d'estimació real, de tot el que sents llavors realment que aquella persona ha significat a la teva vida, de poder-la acompanyar. Això és tan bonic. I això, malauradament, s'ha anat perdent, ja no diguem a partir d'aquesta època, no la vull ni anomenar tan horrorosa que hem viscut, que tothom havia de morir fora de casa i sense acompanyament, perquè encara que per més bona voluntat que hi hagi per les persones que assisteixen, dius, home, però és que és molt important els que realment la família poden donar suport en aquell moment, no? I això crec que ho haurem de tornar a recuperar. Ho haurem de tornar a recuperar. Sempre que sigui possible. A vegades no és possible, no? Però si es pot, és molt important. Perquè allunyar-nos de la realitat de la vida, la mort és part de la realitat de la vida, és un engany. Crec que és un engany. D'alguna manera la vida ens prepara per la mort. És a dir, què fem al llarg dels anys? Anar aprenent a tenir pèrdues, anem perdent coses. Primer són coses materials, a vegades, després ja són coses que ens remouen més perquè són més afectives, més des del cor, després ja són persones que estimem molt, poden ser amics, poden ser o més, o poden ser fills, que ja és una mort molt dura, però sempre hi ha aquest punt jo crec, d'esperança, de que creiem o no creiem, independentment de les nostres creences, del valor del que ens ha aportat aquella persona a la vida i de com ens fa créixer el fet d'assumir la pèrdua. Que això és molt dur. Però jo, que en tinc molta experiència, ara últimament, des de l'any 2014, no he parat de tenir pèrdues, fins al punt d'experimentar un càncer de mama l'any passat, després de tot de la meva mare, el tema testamentari, tot. Jo ho considero ara com una... Jo no diria que estic contenta d'això, ni molt menys, perquè voldria que tothom visqués eternament. Però estic convençuda que hi ha una part nostra que no mor. Podem dir la que es recorda, si no creiem res, podem dir aquella que es recorda que queda amb tu, però per mi hi ha més que això encara, molt més. I llavors assumir que som més un cos, que res és perquè sí, que això no és un absurd, que no som bolets allí que hem caigut de l'univers i fem pol·lulem per aquí com uns idiotes pel món, sinó que la vida té molt de sentit i que aquesta aproximació a l'altre,
aquest acompanyar-nos és tan valuós. Això és el que a mi m'interessa. I jo volia parlar una mica d'això, perquè aquí ja havia passat unes quantes pèrdues. Ara encara hi ha bastant més. És igual, no importa, perquè encara valoro més la vida. Encara jo dic que estic en mode agraïment. Poso en mode agraïment. Quan m'aixeco dic gràcies. Que bé, veig el sol, no el veig molts dies de pluja, és igual, veig la pluja, fantàstic, està plovent. S'ompliran els embassaments. De vegades em costa, perquè t'aixeques amb el dia que t'aixeques, i a vegades passen coses i t'entristeixes o el que sigui, o et venen records o el que sigui. Però sempre és aquest esperit d'anar més enllà i de donar la volta a les coses, donar-hi la volta. Si fas un pas més enllà, sempre veus que allò no és ni negatiu ni positiu. En realitat el que ens passa no és que sigui bo o dolent, això és la nostra ment que ho classifica. Són situacions que vivim. A vegades les més dures són les que ens fan créixer més. Jo pensava l'altre dia, què és el que t'ha fet créixer més? El que he passat ara. Perquè ara he canviat de prioritats. He dit això i això i han deixat de tenir importància a la meva vida. I a partir d'ara, el que és important són unes altres coses. Que inclou escriure, perquè si no forma part de mi. Però no serà una escritura mai de ara m'imposo que he de tenir d'aquí 2 anys. No. Ara he de signar un contracte i fa anys que no en signo de contractació. Perquè això m'apressiona i no vull això a la meva vida. Canvi de prioritats. Canvi de prioritats. I és una mica també la Mínia pot ser un personatge que us hagi dit, home, noia, tira endavant, no? Perquè està molt encallada el seu dolor. I a més ens ofereix una perspectiva molt des d'ella. Després veiem una mica que l'Armand no és tal com ella ens l'ha dibuixat. Ni ella tal i com pretén ser. Però això ens passa a tots. Quan vivim amb una altra persona, sobretot al principi, ja quan portes anys ja és una altra història. Perquè vol dir que ja has passat moltes crisis i si estàs junts és perquè amb una mirada ja t'has entès, no? Però sobretot al principi o quan tens relacions amb les persones, el que surt d'entrada és la projecció, veure el que no t'agrada de tu veus a l'altre. Però no és l'altre, és que el problema el tens tu, moltes vegades. Dius, és que és no suporta. Tinc una amiga que em deia, ai Núria, ara té el pare amb Alzheimer, i diu, ai Núria, jo sempre havia pensat, perquè a la meva família hi ha hagut 3 casos d'Alzheimer anteriors, i jo sempre havia pensat, tant de la meva germana com del meu cunyat, no ho accepten. Diu, i ara me'n dono compte que no ho accepto soc jo. És a dir, que a vegades veiem a fora el que realment està dins nostre, ens ho està mostrant l'altre, perquè de seguida surt el judici, no? Dius, no sé què, però si tu no saps res d'aquell, si tu no estàs a dintre d'aquella persona, tu no saps per què actua d'aquella manera, potser ho necessita, potser no en sap més, potser és que ho ha de fer. I és aquest tema, no? La Mínia necessita, allargar el vol, està allà, vinga, perquè no sap prendre distància, no? Jo en algun moment de la novel·la pensava, noia, va, espavila. Però necessitava que la Mínia toqués fons. Es fes un forat als peus. Sí, perquè a vegades no saps per què, vull dir, els processos emocionals són molt costosos, no? Dius, com pot ser que encara estigui el mateix, no? Dius, com pot ser que encara estigui així? Altra vegada això, que jo pensava que ja ho tenia superat, entre cometes, i es reapareix i dius, no és possible. Doncs no, vol dir que encara està allà, accepto, mira tu, amb amor, amb estimació. Em costa, de fer això, també, ho dic, però... Sí, no, la teoria la tenim clara. La tenim clara, la pràctica és com mirar-te quan surt la por, què fas de la por? La por, la malaltia, què fas? Està l'art, s'acompanya. Si no, se't menja. Això crec que ajuda una mica quan canvies de narradors, de perspectiva, no? Tenim la història de la Mínia, que està narrada com en tercera persona, aquell narrador que ho sap tot, però des de la perspectiva d'ella, i llavors tenim el quadern en què sentim la veu de la Mínia. I això també ho trobem amb l'Equinar,
que té el narrador extern, i llavors veiem que pren la veu en alguns fragments. Sí. Va sortir així, Això no és volgut, és a dir, jo d'entrada vaig pensar en un narrador en tercera persona focalitzat, focalització amb la Mínia i amb la Quina. Però en un moment determinat va començar a sortir una primera persona i em va agradar, que era com una manera d'apropar també el lector i a mi mateixa més a l'interior del personatge. Perquè el narrador, per més focalitzat que estigui, sempre és extern. En canvi, una primera persona permet anar molt més a l'interior del personatge. Va sorgir. No, vull dir que queda molt ben resolt, no per això que dius no pots ficar-te dins de l'altra persona, però en aquest cas sí, que les veiem de molt a prop, no? I permet comprendre una mica la complexitat de les dues situacions. La situació de la Quinar crec que és molt més greu que la de la Mínia, però en canvi, com que és una dona clàssica, diríem, les dones de l'època estaven, això que he dit abans, molt més habituades a l'amor. Malgrat que sigui el fill i això sigui molt dolorós, té més eines de gestió, jo crec, del dol que no la Mínia. Entre altres coses perquè l'Arquinar es refugia en la part espiritual, que per mi és molt important, a la vida. Potser que l'espiritualitat no té res a veure amb les creences ni el dogmes, estic parlant d'una altra espiritualitat. L'espiritualitat pot ser la creença còsmica, el sentit de la vida, la unió amb la terra, saber que tot té sentit, tot això. L'Equinar ho té molt treballat, això, i ho porta ja escrit a la cultura, mentre que la Mínia no, perquè és que l'hem perdut, aquesta cultura. L'hem perdut, ens hem allunyat de la natura, estem allà a l'ordinador i al mòbil tot el dia i no veiem ni el temps que fa. I això passarà factura, que ara n'està passant, passarà molta en els joves, això em sap greu. Això em sap greu, en els joves passarà factura, perquè clar, si t'allunyes de la realitat que és la Terra, que és l'essència del que som, aleshores què fas? Te desarreles, i si te desarreles te'n vas a mons virtuals i et pots perdre molt fàcilment. Molt fàcilment. I aleshores, clar, aquest dolor de l'Equinar, que és molt gran, resol més a través de la Saratín, aquesta sacerdotessa que l'acompanya. I li diu, potser el teu fill se n'havia d'anar. Què saps tu? És molt dur dir això, però com que no sabem res. Allò de potser el que havia vingut a fer ja ho ha fet. Potser el que havia vingut a fer ja ho ha fet. Sí, senyor. Sí. No, és molt interessant. Potser que el que hagi vingut a fer sigui despertar-nos, sacsejar-nos i dir, que no estàs aquí per casualitat. És molt dur, això que dic ara. He tingut també el fill malalt, fa temps. De fet, abans d'escriure aquesta novel·la. I per una mare és molt dur. Però, bé, ja també conec moltes mares que han perdut un fill i han vist una altra cosa. És a dir, superar no se supera el mort d'un fill, però han fet un pas endavant en moltes coses. Et sembla, Maria, que passem a la part històrica? Jo ara una mica de detall del que aneu explicant, anaves parlant. També són maneres de la societat ibèrica a la societat actual. Diguem, ara tot són certeses, tot volem que fem, ara hem decidit que farem això i per tant allò ha de sortir bé. I en la societat antiga tenir molts fills també era una manera d'assegurar la continuïtat de la família, de la casa, no sé què. Ara és tot el contrari, per tant són dos mons que tenen paral·lel en el sentiment, però en realitat són cultures que no tenen res a veure. Hem creat un món amb uns estats paternalistes que se suposa que ens haurien de solucionar tot, que és un gran error, perquè els problemes ens els hem de solucionar nosaltres, com humans, cadascun seus. Jo crec molt això, O sigui, tu has de solucionar la teva pròpia vida. Després pots demanar les ajudes que calguin, però primer arregla la teva situació. No busquis que fora te solucionin la teva situació, perquè això
a la llarga passa una factura molt gran. I ho estem patint com a societat, això. Perquè jo tinc dret a això, i tinc dret a allò, i tinc dret... Sí, tots tenim dret a tot, però tenim uns deures i unes responsabilitats. Em sembla que era Sartre que deia la llibertat comporta molts deures o moltes responsabilitats. I és així. És així. I llavors tenim aquesta cultura que tot ha de ser 100% segur. O sigui, la vida és una incògnita total. Si no sabem quan sortim d'aquí a la porta què pot passar, com pretenem tenir aquesta seguretat? Sí, que passa que la nostra part mental, i jo la primera, clar, què vols? Tenir-ho resolt, que no passi allò, que no sé què, controlat el temps, controlat no... És que la vida s'escapa de tots els paràmetres de control. Bueno, si anem a la part històrica, diem, no? Sí. No sé, jo, clar, dic, tant de bo, no? Per exemple, quan planteges la troballa de dues tombes a la necròpolis ibèrica, que de fet, una mica si llavors te'n vas al final, clar, deus estar al peu del que és la necròpolis, que tota la part aquesta d'on està situat, no? L'illa de Reixac, Ullestret i el Puig de la Serra, no es diu l'altre turonet, on hi ha la necròpolis, clar, llavors és com anar al començament i al final, però clar, tant de bo això el trobéssim en una tomba femenina amb falcat, amb viu aquí, amb ple de fuseioles, amb pots d'ungüent, que això seria lo normal. El que no seria normal, diguem-ne, és trobar-te que et porten un cinturó amb una inscripció, per exemple, que ja seria la moma. Bueno, nosaltres no tenim ni necròpolis per no tenir, perquè l'hem trobat, no trobar necròpolis ja seria molt d'això. I després també suposo que hi ha el cap. T'has divertit amb això. Clar, això m'ha divertit molt. I després també perquè vaig pensar que això, que també parles d'una peça de plom amb inscripcions, i clar, no sé, potser ja l'havies començat a escriure, però el devies estar escrivint. El 2018 va aparèixer un plomet a Ullestret i vaig pensar, això és segur perquè l'ha incorporat d'aquesta troballa que es va fer a fora de la muralla, estaven excavant el fossat i va aparèixer. Per tant, o sigui que realment hi ha molt d'això que seria el típic d'una necròpolis, de fet, o d'un enterrament, coses inutilitzades per als guerrers, que ningú més pugui fer servir l'espasa o la falcat, el que sigui, tot això, però llavors, clar, el crani del noi que es pot identificar tan bé, clar, els ibers cremaven els morts, per tant, tot això ja no... ja és molt difícil, però vaja, està molt ben explicat. Els cranis aquests que sí que els han pogut escanejar, eren cranis, diríem, aquests caps tallats. Els caps tallats. A la necròpolis no hi havia cranis, això. Però ja aquí vaig fabular, vaig permetre'm la fabulació de dir podria ser. Home, no tenim la sort que tenen cap al sud, per exemple, la Dama d'Els, tenen la Dama de Baza, que tenen aquestes escultures femenines, que, clar, segur que les dones aquí, les que eren de classe alta, tenien poder, les íberes de classe alta, seguríssim. És el que jugo jo una miqueta. El poder de decisió d'aquesta dona que pot decidir una mica de la seva vida, quan és una societat que... En algun lloc parles de dones gregues lliures, clar, deuen ser lliures, però no tenen dret a res, perquè al final no tenen ni ciutadania, elles no són ciutadanes, per tant m'imagino que els ibers, fa no fa, devien ser una mica així, les dones no, d'estar a casa, tens fills, teixeixes, no sé què, i ja està. Però bueno, però també hi havia dones. Sí, les matrones romanes tenien bastant de poder, van fer fora en Cató, de fet, per aquella llei, una llei que va fer contra les matrones i es van empipar i les van fer fora. Sí. Devien tenir, clar, eren matrones romanes, i segurament la dona encara estava més sotmesa del que és Joan Arc, no sé. Però jo vaig jugar amb això, amb aquestes dones amb un cert poder també econòmic, una miqueta més lliures, una mica. Home, i llavors planteges tota aquesta tradició d'aquestes dones tan arrelades a la terra, a les plantes, que coneixen els secrets, a les remeieres, que no és un poder social, però sí que dona poder, perquè des del moment que tu tens el coneixement de la natura, saps com funciona el món,
és un poder reconegut socialment. Ho ha estat sempre. Per això en determinades èpoques es van cremar bruixes. Els van anomenar bruixes i es van cremar. Hi devia haver de tot. Però segur que hi havia remeieres bones que ajudaven a les curacions, no? Perquè precisament tenien un poder. I clar, aquí també hi ha l'àvia, aquesta àvia, que com que els cereals i les plantes eren molt importants a la cultura ibèrica, havia de sortir un tema. No, és que a més surten molts temes. Jo penso que per qui vulgui llegir coses del món ibèric sense haver de recórrer a un llibre d'història, que és potser molt més complicat, mirant el teu llibre, diguem-ne, de fet, aquesta part perquè treus molts temes, com, jo què sé, per exemple, tot el funcionament de com s'emmagatzemava en una sitja, no? Que expliques perfectament la capa aquesta. Això és una investigació que havia fet el doctor Reynolds, que aquí a l'Esquerda n'hem experimentat, per exemple, i ho explica superbé i superfàcil d'entendre. O sigui que hi ha moltes coses a nivell històric que està molt ben documentat i jo vaig anar notant la part històrica, diguem-ne, perquè era el que ens havíem partit una mica amb la Bet, però això que hi ha molts temes també dels conreus que tenien, aquesta producció d'excedents per després poder intercanviar amb els grecs que estaven allà al costat mateix, els noms del riu, els noms dels topònims i dels Clauter, a la documentació medieval surt Técer, per exemple, Técere, i aquí sempre diem que tenim la hipòtesi que potser es deia Tir, que de fet tindria molt a veure perquè hi ha una inscripció aquí a les Graus que acaba amb un Voldomant Tir, que no sabem si vol dir el riu, però el riu com a riu, no que es digués ja Tir, com ara ens en diem el Ter, si no fos el riu. Vull dir que hi ha moltes coses que penso que ho expliques molt bé. Tot el tema de les dones aquestes que no són, si són prostitutes i algunes altres que són les que a més eren en el món grec precisament són les dones lliures, que la taira, aquest paper de la dona culta, que pot viure al marge de l'home i tot això. També hi ha moltes coses que estan molt ben explicades. No sé, potser, no sé com ho veieu de temps, no sé com anem, perquè estic xerrant. No, tampoc no cansem. Potser si algú vol opinar alguna cosa del que o vol preguntar alguna cosa. Podeu opinar, Sí. Tranquil·lament. Jo, si em permeteu, abans que d'això igual potser és algú que també ho ha plantejat, és el final del llibre. Al final, ara ho sento molt, l'espoiler, no sé si tots heu arribat al final. Sí, no? És el moment aquest en què hem passat els anys 270 abans de Crist, tot això, i després passem ja al 277, 279, el 270, 194, una forquilla molt més àmplia de temps, a la qual s'ha mort ja ara aquí ho vaig apuntar, s'ha mort la Mínia, no s'ha mort l'Equinat, i que per tant ja algú l'enterra, i clar, no sabem el procés final de com s'enterra. O sigui, hem de suposar que és més o menys com el fill, per dir una cosa. De fet es descriu un enterrament, Sí, i després també, clar, el fet que s'abandona Ullastret, o indica com en vulguem dir, i se'n van a viure a Empòrion perquè el lloc s'ha hagut d'abandonar. Aquesta part, que és com una mica la resolució de tota la part aquesta antiga, que és així com molt ràpida, no sé, aquest tema. Jo ja vaig pensar que havia de tancar el tema d'Ullastret i com s'acaba aquesta civilització, no? Havia de tancar, no quedava per al lector també. Massa incògnita, massa obert. I per això faig un salt temporal gran, no, diríem? D'alguna manera puc relatar aquest final, com aproximadament com podia haver estat, no? Aquí va haver un setge i tot. Jo sí, no voleu preguntar alguna cosa perquè us ensenyaria ja aquests llençols una miqueta. Podeu interrompre com vulgueu. Explicar una mica la teva experiència. I tant. Crec d'hores i ho he llegit amb atenció i penso que és una novel·la rodona en un sentit que hi ha els temes de la literatura universal quins són. L'amor i el pas del temps. Aquí són tots prou ben caracteritzats i tal. Però a mi, de fet, m'ha interessat més la part
actual, tot el que referència a l'Armínia, i la part històrica m'ha costat més. Primer perquè no tinc la formació històrica necessària, tot i que, curiosament, el meu pare, que ja no hi és, va ser un dels iniciadors de les excavacions arqueològiques de l'espai natural de Solsona. Per tant, no he heretat aquesta afició que tenia ell. Llavors, tota aquesta cosa dels hiverns i de la civilització ibèrica m'ha costat una mica per un motiu. Jo penso que en literatura és molt important els diàlegs. Els diàlegs ens fan veure el personatge, ens el fan creïble i el sentim proper. Aleshores, esclar, jo llegeixo, per exemple, a veure, és una Sí. Cap problema. en un lloc que diu és hora que prenguis espòs, filla, em sembla que ho diu aquí Mari. Esclar, imaginar-me que una senyora de 2.500 anys enrere li diu això a la seva filla em costa moltíssim. En canvi, tot el que és el discurs de la Mínia o de l'Armínia, tot el que és el dol, tot el que és el conflicte familiar amb la seva mare, el conflicte de parella, tot això m'ha interessat força. Està explicat d'una manera molt dinàmica, molt viva, molt creïble. Em volia preguntar fins i tot si l'hermana, em sembla que es diu l'hermana del personatge masculí, si és una imatge de l'Arnau Carbonell. No, sincerament no. És purament visual. Sí. No, és que no hi vaig pensar per res en la veritat. Com que anava Tot sempre aquest personatge... Sí, però no vaig pensar en l'Eudal, Tampoc el conec personalment, però vull dir... No, perquè hi van els arqueòlegs així en barret, com Bueno, sobretot Tipo l'Eudal Indiana Carbonell, Jones, la resta d'arqueòlegs no. No, però Normalment anem amb Salacot, En lloc de batalla diríem que és Però Tabà. amb Salacot no, ja t'ho No. dic jo, Ara, alguna cosa per Més que sí que m'ha interessat. Sí. És el tema del dol, això sempre m'ha interessat. Tu has citat abans el poeta Miquel Rapapol i la seva obra és molt extensa, la reunió. Té una petita part, només una petita part, que és la més interessant de totes, que és quan caracteritza l'absència, llibre d'absència. És molt bonic el llibre d'absència. Jo penso que és el millor, i en aquest sentit altres coses que hem llegit en la literatura és molt rica per explicar el dol, per explicar el buit de la mort. I aquí això hi és i m'ha interessat força. Gràcies per dir-ho. El tema diàlegs, a veure, esclar, diàlegs, com que no sabem com parlaven, què deien, com es comunicaven, era molt difícil. Llavors he intentat, espòs, no puc dir marit, no puc dir, llavors espòs, sí, és un terme clàssic que em permetia dir alguna cosa, perquè no sabem com es deia aquest vincle entre una parella, no? Això és difícil. Tu pots creure més, tu pots creure menys, però tenia aquesta dificultat al diàleg. I en contrast, és a dir, per una banda, trepanen calveres, cranis, que és un símbol de, és a dir, el crani de l'enemic, després les dones broten el lli amb tendresa, amb delicadesa i tal. És que aquest contrast tan evident és xocant. Jo crec que hi podria ser. Jo el visualitzava, l'imaginava així. Clar, és ficció, llavors és un joc, també. Les dones quan broden, sempre, no sé, l'àvia, per exemple, recordo, que va aprendre a brodar, així, no ho feia per força, o sigui, ho feia perquè li agradava, per plaer, i feia un altre mantellí, no ho feia per la jove o per la... I ho feia perquè li agradava, bàsicament, I era una espècie de meditació. Jo, per exemple, mentre comptes punts, el teu cap no pensa res, només està amb el que està fent, no? No deixa de ser un art. I jo crec que és compatible, és a dir, que hi pot haver aquesta tendresa i que hi devia ser en les societats antigues aquest punt de tendresa i segurament hi era, a nivell íntim, i després, tot l'altre, les guerres, però no cal que anem a l'antiguitat, però només cal veure com estem avui dia, no? M'imagino que aquesta vida era salvatge, a més que tendre salvatge, i recordo haver llegit fa uns anys que mai ningú havia desxifrat el llenguatge ibèric i que hi havia un estudiós valencià que va dir que finalment havia estudiat com es transcriu i em sembla que va fracassar. Ho plantejava molt en plan topònims que lligaven bastant amb coses que el nom havia perdurat. De fet, si vas a Coromines, la Núria que diu que va anar al Nomàsticon, doncs
noms nostres d'aquí, per exemple, d'Osona, perquè jo són els que representa que tinc més per mà, però en Coromines diu que, ja que sé, per exemple, Roda, Torelló, Voltregà, són aquest substracte antic que segurament que és o celta o íber, segurament que és íber, que han perdurat fins a l'actualitat. I això ha influenciat molt en la nostra llengua, és a dir, que encara que ens sembli que el llatí va canviar tot el que era anterior, això perdura. I van intentar relacionar una mica això, noms de llocs, amb formes, com passa al País Baix, no sé si tu vas a... De fet, és que mirant la nostra toponímia, Salt de Vila, Cap de Vila, que la gent no sé què es pensa que és el terra de la vila o el cap de la vila. Això ha quedat a la nostra manera de parlar també. I probablement aquí hi ha molt d'aquesta manera del substracte que és ibèric. I llavors el tema que a més a Ullastret han aparegut un pilot de ploms comercials que aquí també es menciona. Faltaria una pedra rosseta, no? Nosaltres sempre, cada vegada que aixequem una pedra aquí a l'esquerda, diem ara trobarem la pedra esquerdeta i sortirà aquí un text amb íber, amb llatí, grec i no sé quants i no surt. I tot arreu... La Mínia cita a l'esquerda de Roda. També la cita. Si heu arribat. Sí. Sí, cito molts poblats ibers, que jo els vaig fer molts d'aquests poblats, vaig dedicar-me a viatjar una miqueta també. Mira, és una excusa, dius, no vaig a veure pobles ibers. Sí. Algun comentari més o que sigui? Sí, no, us ensenyo, per exemple, biografies de cada personatge jo faig. Secundaris no, però tots els principals sí. Per exemple, tenim aquí Nar, que neix el 308 abans de Crist, els oponents que té, l'aspecte físic, les cerimònies que segurament es feien a l'època, que clar, jo m'imagino una deessa mare i un déu consort. No puc dir res més perquè de noms de déus n'han sortit, n'hi ha però tots són diferents, depèn del nord i els canvien. Per tant, el caràcter, la seva relació de història familiar, etc. Aquí tenim els afegitons que vaig fent, de coses que vaig dibuixant el personatge, no? Aquest seria Equinar. Pensava que en tinc dos d'Equinar perquè després vaig canviar coses dintre el context històric. La sacerdotessa, que en principi, no me'n recordava el nom, es deia Iurbetini, però és molt dur això, Iurbetini, s'assemblava amb Corbis, que era el sacerdot, i després va sortir el nom de Saratin, que també és íber, i em va agradar més, no? I aquesta sacerdotessa íbera que es forma també, clar, en contacte amb els empuritans, era molt important el contacte amb Empúries Ullastret, va ser molt important, de fet en els temples Ullastret s'han trobat caps de la deessa Demeter. I aquí també la descripció d'ella, la seva història personal, aquestes creences que ella devia tenir, relacionades també amb Demeter, o la deessa mare, aquesta productiva que produeix cereals, que dona la vida, que és fecunda, etc. Vaig investigar sobre el tema dels temples grecs, sobretot l'Asclepeion, que era important, per fer-me una mica la idea de quines podrien ser aquestes cerimònies també similars a les dels grecs. Les dels íbers segurament eren a la natura, directament, en zones d'aigua, coves, les dones íberes, però a més hi havia aquest contacte amb els grecs, i llavors vaig investigar sobre això, vaig llegir molt sobre el tema, i és molt interessant perquè de fet el que feien els temples d'Asclepi eren induir els malalts al somni, és una mica psicoanalític això. Els induïen al somni amb algunes substàncies que els hi feien prendre, llavors deien que havien vist els déus. Clar, si veure els déus era veure visions o era anar a la part inconscient o era el contacte aquest amb una cosa superior, que també pot ser, però al final, en definitiva, el món de l'inconscient, que és el món del somni, moltes vegades té la clau de la curació, perquè en l'inconscient és on amaguem els traumes, on amaguem les coses que ens han fet emmalaltir, no? Moltes vegades, de portar-los al conscient podria ser motiu de curació. Aquí tenim una biografia de l'Anta Veles, també l'Anta Veles, que és aquell noi, d'un tant es mor, el maten, el fill d'ella.
la biografia d'en Magnum, el personatge aquest que és tranquil. A mi em va fer gràcia el nom del personatge, aquest arqueòleg, perquè vaig pensar, no sé per què li ha posat Magnum aquí, perquè... Bueno, perquè és magnànim. Sí, bueno. Un personatge que sap viure. La terapeuta, l'Estel, aquí vaig investigar també sobre el que podies tenir, de quin tipus de teràpies podia experimentar l'Estel, teràpies a part de les mèdiques rigoroses, d'al·lopatia, diríem, també d'homeopatia o d'alternatives, que a mi no m'agraden les alternatives, perquè jo he fet moltes teràpies complementàries amb el que he passat. Evidentment t'has d'operar i sort n'hi ha dels metges i vaig fer tots els protocols, però vull dir, hi ha una part de teràpia complementària i l'Estel representaria una mica també aquest món que està entre la medicina clàssica i aquesta medicina que està més holística, que està més oberta a altres aspectes de la vida que la medicina clàssica no pot veure perquè es limita més a la medicació purament farmacèutica. I a vegades, i això ho dèiem tots, que els metges de família feien més feina a vegades escoltant el malalt que no receptant. L'Armand, el personatge aquest del darrer que dèiem, amb la formació que podia haver tingut, tal com jo me l'imaginava, vaig haver de parlar amb arqueòlegs, buscar, fer la Mínia, que la tenim també, però dues en tinc perquè també vaig canviar coses d'un i de l'altre. Aquí hi ha, per exemple, alguns resums, aquests és del final, tal com me surt, us ensenyo, aquest és de Cató. Cató em feia molta mandra escriure un capítol sobre el final, per dir, ara ho he llegit de la batalla d'Empúries i tot, una cosa. Va portar un mes preparar un capítol de poques pàgines, però vaig dir, no, ho he de fer bé. I dic, encara que digui poca cosa que estigui documentada. Tenim el cònsol Cató, quan arriba a Ibèria, com va aconseguir la conquesta d'Hispània, li va costar molt, de fet els hi va costar molt, romans, però al final se'n van sortir. Coses de cultura íbera i també de què estava passant a la Mediterrània en el moment en què neix la cultura ibèrica. Per exemple, aquí tenim des del segle VI abans de Crist, que és el naixement de la cronologia, en aquest cas indiqueta, en tota la cronologia de com es va construir la ciutat d'Ullastret, de l'antiga Índica o Indica. Ciutats gregues antigues també vaig buscar cosetes perquè els grecs són importants per la relació que tenen. Societat íbera, com seria una miqueta, amb les... Era un sistema molt organitzat, l'Íber. Sí, és que potser ens sembla una mica que és molt prehistòric, però no, perquè clar, són paral·lels als grecs. Llavors és una societat que està molt més avançada del que ens semblava fa poc temps, perquè en sabíem molt poc, però ara... Doncs fiquen una mica els funcionaris, aquest consell d'ancians que segurament governava, que cap al sud semblava que era com més un reietó, però aquí era com més consells d'ancians. I això fixeu-vos que també d'alguna manera la nostra cultura ho ha volgut conservar, no? Vam tenir un dels primers parlaments de la història, etc., perquè és com més en societat, consulta més gent que no pas un sol reietó. La Grècia arcaica també em vaig fer tot un resum sobre... Ara entenc per què no és que Bueno, és el meu sistema, no tothom fa això. Aquí hi ha com un sociograma de diferents personatges, del present i del passat, diferents personatges que apareixen, i a vegades quan hi ha relacions d'amistat ho poso amb un color, relacions d'amistat o d'amor d'un altre. Són històries meves que només n'hi entenc jo. És una mica barroer, diríem, però sí que fa gràcia que ho veieu perquè el meu sistema de treball va ser aquest. Evidentment, després hi ha l'ordinador amb molts arxius, també físics, etc. El comerç d'Empúries, mapes que jo em feia sobre diferents
pobles ibers de l'entorn de la zona del que seria Índica, que és clar que tenim osetans més cap aquí, però el sistema dual, l'escriptura, alguns episodis de la novel·la, etc. Bé, molta cosa aquí. Però és una petita mostra només. Fins i tot, què tinc aquí? Sí, les guerres púniques, clar, vaig dir. He de fer una cronologia de comerç i de com era la Mediterrània, clar, té molt a veure amb la societat ibera, vaig fer aquest resum dels diferents pobles que havien vingut, des dels grecs suceus, passant els cartaginesos, els púnics. Perquè jo havia estudiat història, sobretot vaig fer un curs molt intens d'història que em va agradar molt. Doncs clar, ja te'n vas oblidant, i vaig refrescar una mica la memòria sobre això, perquè encara que digui 4 coses han d'estar documentades. Topònims, això que us deia aquí apuntant, topònims. La Muga, Anisto segon Avier, no sabem res més. Componimela, la Muga diu Casticis, el Terco di Codianum, en Plini el Vell parla de Ticis, d'Alba, de Tarnum, en Joan Coromines, en canvi, ja anomena Tícer, Tequer. Però al final jo sí, tenia dubte d'un nom, anava Joan Coromines. Si ell deia, segurament és Iber, pensava, posa-ho. Si no, fora, no ho posava. En fi, ja ho veieu, no? Tot això, perquè veieu una mica que reciclo també. Aquí, per exemple, hi ha el tema religiós de tot el que és el temple d'Asclepi. Aquí vaig també investigar sobre els misteris d'Eleusis, perquè algunes substàncies prendien els uns i els altres. Cap on anava això, buscant, reciclant papers. Ja ho veieu, no? És l'únic el sistema en què vaig escriure aquesta novel·la, a part de posar-me cada dia a escriure, a l'ordinador, fer les meves anotacions, i després a vegades pàgines inspirades en què no has de tocar pràcticament res, d'altres vegades doncs es va repassar molt. La primera frase del llibre me va venir un dia al matí, al despertar-me, em va venir la primera frase. El temps, no sé, s'ha replegat en un racó, no sé exactament. Sí, la imatge aquesta d'un gat que es replega a punt de saltar. El temps s'ha replegat en un racó, a punt d'arquejar el cos i saltar com un gat. Sí, me va venir com un vers donat, no? Un matí. I que no me l'apunto, que després no me'n descuidaré. Perquè representa molt bé com la pressió que té la Mínia de ser mare amb el pas del temps. El temps ja està a punt de tirar-se-li sobre. És aquell gat que ja li caurà al damunt i que veu que no tindrà fills, perquè s'ha fet gran, no? I això és el que també li dol molt. I és aquesta sensació de dir, el temps passa, hi haurà moltes coses que no les has pogut completar, no les has pogut fer, i què fas amb aquesta sensació del pas del temps? I és aquesta imatge del gat aquest que està a punt de saltar-nos al damunt, quan no hem pogut fer alguna cosa per la qual ja ens ha passat el temps. Què és el que té la Mínia? Té aquesta sensació. Després pots anar més enllà i pensar que el temps és relatiu, tot el que vulgueu, per això no ho sentim. Sentim que el temps passa, encara que en realitat no passi, que siguem nosaltres que passem per el temps. És que és una altra dimensió, no? Però... Per cada novel·la uns llençols semblants. Des darrere els murs, sí. Ara he escrit un llibre, que no té res a veure amb les novel·les, que és sobre la meva experiència que he viscut ara, experiència personal, que aquest no he fet res més que amb els quaderns que ja tenia 8 o 10 quaderns del meu procés, he agafat allà i començat i escrit. Després també hi ha quin altre llibre hi va haver que va sortir com amb menys llençols. Sí, potser Gran Cafè el primer, i després Un moment a la vida,
que va ser el segon llibre que vaig escriure, que són com que són sobre el present només, no vaig necessitar fer tants esquemes ni tanta documentació, no? Vaig fer un petit guió i ja està, amb el guió vaig anar fent. Hi ha moltes maneres de treballar. Però, per exemple, Sí. on tens? 3 anys, 4 quasi. Sí. Bé, aviam, els primers el primer any, segon any, el feia estones, no m'hi posava cada dia. Quan va ser intens va ser l'últim any que em vaig proposar que cada dia m'hi posava a escriure, perquè si no acabava el llibre i jo tenia ganes ja... Perquè clar, hi ha uns terminis interns que tu dius, a veure, si això ho deixo caure gaire no ho acabaré, no? Llavors te fies també una miqueta de dir, va, de la teva pròpia intuïció, de dir, m'hi poso, i més en tenia ganes, ho vaig fer molt a gust, i ho vaig acabar. Però sí, molt temps. Rere els murs també em va costar cap a 4 anys, perquè va ser un llibre que, esclar, era molt difícil, hi ha molta documentació. I la filla de la neu? Filla de Déu va ser com més lleugera, també. T'ho he explicat que llegia això a la nit, Sí. i la meva dona, s'estira en un costat que llegeixes. Mira, estic encarat en un passatge històric que em costa una mica, un passatge prehistòric. Diu, vaig dir aquí, autor i tal, que jo l'havia vist, diu, si llegeixes La filla de la neu t'agradarà més. Bueno, La filla de la neu és especial per mi. És una novel·la que la vaig escriure a les nits, entre nits, perquè estava passant per totes aquestes situacions que us he dit. I com que vaig patir insomni, vaig escriure molt de nits i vaig dir, escolta, home, de dies no em diverteixo, m'he de divertir quan escric. No puc dormir, buscar algun motiu perquè jo em pugui divertir. Va ser com dir, vaig a fer un personatge que s'ho miri tot així una mica alegrement i que surti el que ha de sortir. I tenia la documentació, evidentment, de la creació del Cremallera, però la resta va ser com molt fluid, sense preocupar-me de res. I sí que ha sigut una novel·la que també, és veritat, ha agradat molt. Està esgotada, havent-se fet, em sembla que 4 edicions, aquesta també en portem 4, sense tenir cap premi. I és veritat que és una novel·la que me'n parlen en general molt bé els lectors. El que no li ha agradat no m'ho deu dir, però és que és normal, no podem agradar a tothom. Hi ha un tipus de lectors que, o fins i tot a mi em passa, amb alguns autors m'agrada molt un llibre i un altre no m'agrada tant. És lògic, no passa res. Per això és la lectura, no? I la riquesa també de l'escriptura està aquí, en què no hi ha res igual. Si hi hagués un patró exacte seria molt avorrit. I per al lector ja no s'hi posaria, perquè diria, m'estarà explicant el mateix que m'ha explicat el llibre anterior, no cal que me'l llegeixi, no? Llavors, cada llibre és diferent. Gràcies per la vostra atenció. No vol comentar res més? Sí, ja. No? No? Gràcies a vosaltres per oferir-me aquest espai. Sí. Yo pedí el favor allí en la biblioteca que me dejaran participar, Sí. porque estoy en el tránsito del aprendizaje catalán e inicié la lectura y entendí. Eso no es fácil, para iniciarse. Y casi lloraba por no entenderla bien, porque uno se queda mucho en las palabras, ¿no? Y a veces esas palabras evitan que uno como que el conjunto lo tome así. Pero me encantó cómo empieza, les voy a leer en castellano. Que dije, no, debe ser hermoso como entenderla metafóricamente, porque empieza el tiempo, se ha replegado en un rincón, como a punta de estirarse o de arquearse, como el salto con un gato. Entonces ahí ese inicio a mí me pareció espectacular, porque es un brinco que haces y que uno ya como que supone que el tiempo
va a envolver de una manera súper sutil toda la historia. Gràcies per la teva aportació. Bueno, no és el llibre més adequat per començar a introduir-se en català. Hi ha lectures de català fàcil que li podrien anar molt bé. Però bueno, jo agraeixo molt l'esforç de voler llegir un llibre així, perquè s'ha d'agrair també, perquè clar, no tothom s'atreveix ni és valent per fer-ho. O sigui que gràcies per comentar-ho i per ser aquí. I eso es cuando ya se habla. De La filla de la neu la trobaries traduïda al castellà. Sí. I aquesta, no sé per què, la traducció al castellà al final no es va fer. Són misteris que ni els entens. O sigui, La filla de la neu, res, als 2 dies ja em deien te la traduïm al castellà i vaig dir, molt bé, perfecte, no m'ho esperava. I en canvi, l'Ànima Tramuntana pensava, es pot traduir perquè és un premi, és important, i no s'ha mai. Sí, está la Sí. tradición en italiano y en qué otro idioma. El Rei dels Murs està en italiano, en noruego i en castellà també, sí. Sí, però bueno, són coses que no ho saps, la veritat. Són impredecibles, no sé. Clar, potser també és un tema de ventes, evidentment, perquè depèn de quins llibres potser es venen més, però ja dic, La filla de la neu no hi havia expectativa de venda, de cap mena, perquè no havia guanyat cap premi. Simplement, l'editora de castellà li va agradar molt i va dir, te'l tradueixo. I ho vaig fer així, jo, Perquè aquesta va sortir durant la pandèmia. Aquesta va sortir, sí, hi havia moltes circumstàncies. Aquesta va sortir durant la pandèmia, potser el fet de tenir el premi. Clar, no sé, entre les editorials a vegades és conflictiu, això. Si té un premi ja amb una editorial, potser no el volen per traduir, jo què sé. No sé, coses que no us puc explicar, perquè són... Un escritor siente mucho la presión de haber ganado un premio. No, aquí no. Aquí vaig sentir l'alegria d'haver guanyat un premi amb la qual havia quedat finalista feia uns anys. Que bien. Que dic, bueno, i no vaig haver d'esperar la tercera vegada, sinó que la segona ja em van donar el premi, no? Va ser una alegria molt gran, sí, vaig dir, ja em tocava, ara sí que em tocava, sentia que em tocava. Com ara estic molt contenta i molt... O sigui, no em persegueixo res en aquest sentit, perquè penso que jo ja em sento bé amb el que he fet, ja em sento que he fet tot el que havia de fer. Que si hi hagués un altre premi, fantàstic, però no perseguiré ni... No. Ara, al revés, això en aquesta llista de prioritats noves, això no hi és. Hi ha com passar-m'ho bé. Li vaig dir a l'editora l'altre dia. Li vaig dir, Glòria, pensa que a vegades, en comptes d'anar a escriure, me n'aniré a la platja, Tinc claríssim. I si no sento que he d'anar a escriure, a la platja, a la muntanya. O vindré a Roda. Exacte. Molt bé, gràcies per la vostra atenció, gràcies per la vostra companyia i presentació. Gràcies al museu també per haver-nos permès estar en aquest espai tan bonic. Fàcil, això és fàcil. Bueno, és fàcil, però tot vol un esforç. I per venir vosaltres, un dia així que està molt bé caseta, el xufadet amb el pijama. I ara podeu picar de mans si voleu, però l'he preparat, no sé si ja m'ha marxat. Ja m'ha marxat perquè us vull ensenyar una cosa.
si són, com explica la Núria, gent que els han agafat i com un botí de guerra els han menjat allà perquè com a escarment, o bé gent que són ancestres que tenen com una veneració especial per aquests caps. Llavors han fet analítiques ara últimament entre els d'Ullastret i el Puig Castellà de Santa Coloma de Gramenet, que també van aparèixer. I llavors es veu que surten diferents, gent que són d'allà mateix i gent que són de fora. Llavors sembla que a Castellà n'hi havia més que eren gent de fora, per tant, i a més van aparèixer en els fossats, per tant vol dir que devia estar allà a la muralla, per tant com una mica d'un símbol de que, el tanto que mireu què fem quan ens hi posem, i en altres casos a Ullastret, doncs més de gent d'allà que per tant com si fossin, no sé, gent que tenen alguna mena de característica especial que volien conservar aquest ancestre que d'això. De fet, a la cultura més del nord hi ha molts caps tallats. Un dia vaig anar a un museu, no sé si d'Aix-en-Provence, que hi ha escultures amb un paio allà tot ple de caps al voltant. O sigui que és una culte al crani de les persones. Una mica això que sembla que va venir del nord. Sí, ve del nord i el tema aquest del culte al crani és que la nostra antropòloga diu era un crani i una tomba. O sigui que una manera la tomba s'identificava pel crani, per tant és molt important. Ells cremaven, de fet. Bé, us ho he volgut posar perquè dic ara no sé si amb la lectura del llibre vau imaginar una mica això, no? Però clar, quan penjaven el cap sencer. El cap. Bé, els preparaven, els caps per penjar-los allà. Els sabíem podrir una foto, una